En aquest apartat farem una classificació de les reaccions químiques segons l'agrupació dels àtoms que intervenen. Així trobarem reaccions de síntesi, reaccions de descomposició i reaccions de substitució simple i doble. Reaccions de síntesi. En aquest tipus de reaccions, dues o més substàncies reaccionen per a formar-ne altres de més complexes. Les podem escriure de la següent forma. Una substància A més una substància B per a formar una substància C, o en aquest cas representat per la unió de A-B. Sempre tenint en compte que aquests símbols són substàncies i que la reacció química s'ha d'ajustar. Anem a posar exemples. Reacció de síntesi de l'aigua. Per a la formació de l'aigua l'obtindrem a partir dels seus elements, hidrogen i oxigen. Hidrogen, dos molècules d'hidrogen, en estat gasós, més una molècula d'oxigen, per a obtindre dos molècules d'aigua. Com hem dit, hem d'ajustar la reacció i està ajustada. Si contem els àtoms, aquí n'hi ha 4, en els reactius, i en els productes n'hi ha 4. I d'oxigen el mateix. Sempre les reaccions han d'estar ajustades. Un altre exemple, l'oxidació del monòxid de nitrogen. Així representem el nitrogen en boletes, àtoms de color blau, i l'oxigen, com abans, de color roig. En aquesta reacció química obtindrem, a partir de dos molècules de monòxid de nitrogen més oxigen, obtindrem dos molècules de diòxid de nitrogen. Us deixo aquí unes reaccions de síntesi. Reaccions de descomposició, o també anomenades reaccions d'anàlisi. En aquestes reaccions, una substància es transforma, és a dir, se descompon en elements o substàncies més simples. Aquestes reaccions es poden descriure de forma general amb la següent equació, amb la següent expressió. Una substància AP es descomposa en A més B. Sempre tenim en compte que aquests símbols són substàncies i que la reacció química caldrà ajustar-la. Anem a posar exemples. Descomposició de l'aigua. L'aigua es descomposa, si tenim dos molècules d'aigua, que es descomposaran en els seus elements. Com està formada l'aigua? De quins elements està formada l'aigua? De hidrogen i oxigen. Doncs es descomposarà en hidrogen i oxigen. Un altre exemple, la descomposició del carbonat de calci. Quan apliquem calor al carbonat de calci, així representat amb aquesta molècula, es descomposarà en òxid de calci i diòxid de carboni. Us deixo alguns exemples de reaccions de descomposició. Reaccions de substitució simple o de desplaçament. En aquest tipus de reaccions té lloc un intercanvi o substitució d'un àtom, d'una substància per un altre. Aquests tipus de reaccions se poden representar de la següent forma. Una substància AB més una substància C, el que passarà és que la substància C substituirà un dels dos. En aquest cas substituirà la A. La C passa aquí i la A queda aquí. Sempre tenim en compte que totes aquestes lletres són substàncies químiques i que la reacció química, tot això així, s'ha d'ajustar. Anem a posar exemples de reaccions ajustades. En aquesta reacció, el clorur d'hidrogen ho hem representat en dissolució aquosa. El clor en dissolució aquosa estarà com anió i l'hidrogen com a catió. Dos cations d'hidrogen, dos anions clor. Si en dissolució aquosa fiquem el clorur d'hidrogen més zinc, el que passarà és que el zinc substituirà, si ens fixem aquí dalt, si aquesta és la A i aquesta és la C passarà a ser la A. Per tant, el zinc substituirà l'hidrogen i quedarà diclorur de zinc més hidrogen. Un altre exemple, el sulfat de coure 2, així representat en dissolució aquosa també,
sulfat amb càrrega 2 menys, coure, càrrega 2 més, en presència de ferro, el ferro substituirà el coure i quedarà sulfat de ferro 2 més coure. Us deixo també alguns exemples d'aquest tipus de reaccions de substitució simple. I per últim, reaccions de doble substitució o doble desplaçament. En aquestes reaccions tenen lloc dos intercanvis o dos substitucions de dos àtoms en dues substàncies que reaccionen. Bé, en realitat, normalment s'intercanvien ions. Aquest tipus de reaccions se poden escriure en la forma general següent. Una substància AB més una substància CD. Després de reaccionar, el que passarà és que quedarà que en la substància inicial AB s'haurà substituït la A per la C i quedarà com a producte CB més AD. Fixem-nos. En els reactius, la A s'ha substituït per la C i aquí la C s'ha substituït per la A. Sempre tenint en compte que això són substàncies químiques i que l'equació s'ha d'ajustar. Anem a posar exemples. Una reacció molt comú de precipitació en la qual el iodur de potassi, així representat com dos anions, el iode, i dos cations, el potassi, en presència de nitrat de plom 2, el nitrat i el plom, el que passarà és que hi haurà una doble substitució i si ens fixem, el plom, que és la C, i el potassi, que és la A, als productes ens quedarà que el potassi haurà sigut substituït pel plom, fixem-nos, la C, i aquí a l'inrevés. Per tant, ens quedarà diiodur de plom més nitrat de potassi. Si cal, pareu el vídeo i fixem-nos en els dibuixets el que està passant. Per últim, vos deixo un altre exemple amb un exemple de reacció de neutralització del clorur d'hidrogen amb l'hidròxid de sodi per a donar clorur de sodi més aigua. I alguns exemples més. Bé, acabem de veure un tipus de classificació que fem per a classificar les nostres reaccions químiques, que és segons l'agrupació dels àtoms que intervenen. I hem vist la reacció de síntesi, la reacció de descomposició i la reacció de substitució simple o substitució doble.